Benvinguts de nou a Ràdio Comerç. Avui volem parlar amb vostès de com està una mica la situació de la ciutat, avançant-nos també a un dels grans esdeveniments que tindrem properament, que és el Mobile World Congress. Com esteu preparant des de la Guàrdia Urbana també aquest gran esdeveniment de ciutat i quin impacte hem de reduir sobre la ciutadania i el seu dia a dia? Bé, el Mobile, com vostè sap, en principi es celebrarà, comença la setmana que ve, el dia 28, i s'allargarà fins al dijous dia 3. És un acte que en principi està focalitzat, és un esdeveniment molt important a nivell mundial i que està bàsicament centrat a la fira de l'Hospitalet. Enguany, és una edició encara condicionada una mica per la situació actual del Covid i per tant no tenim una afectació directa a la zona de Plaça Espanya ni a la Fira de Barcelona, és a dir, tots els actes es desenvolupen a Fira Montjuïc. Tot això, evidentment, té una repercussió no solament a nivell d'aquest lloc concret, sinó a nivell de tota la ciutat. S'espera que aquest cap de setmana ja els hotels, gran part dels hotels que tenim distribuïts per la ciutat, ja tinguin una afluència molt alta de congressistes i visitants que ven a l'event. Això, per tant, tenim un increment turístic, un increment de negoci que ja comença aquest dissabte. Val dir també que ja una vegada començat el Mobile tenim, diguéssim, una influència directa en quant a la mobilitat i a la seguretat. És a dir, en quant a la mobilitat s'estableixen, a banda de tot l'increment del transport públic, tant de ferrocarrils de la Generalitat com de metro, com de línies d'autobusos, també s'estableixen llançaderes que en el cas de Barcelona, de transport metropolità de Barcelona, connectaran la zona de Plaça Espanya amb Fira en autobusos llançadera. Després també n'hi haurà llançaderes que són contractades per l'organització i que connectaran diferents hotels de la ciutat amb autocars en el punt de la fira. I també n'hi ha empreses que tenen el propi sistema de transport amb autocars que també faran aquesta connexió entre els hotels o llocs on tinguin els seus empleats o directius allà en la zona de la fira. Això, per tant, quant a mobilitat tindrem un increment molt significatiu, en especial en el moment d'entrada i de sortida, és a dir, a primera hora del matí i després per la tarda. Per tant, des de Guàrdia Urbana s'ha fet un dispositiu de mobilitat que té en compte algunes de les novetats que hem tingut a la ciutat. És a dir, en respecte a altres edicions, sí que és cert que aquesta és una mica més reduïda, com he comentat abans, però tenim, diguéssim, algun punt que presenta una reducció de la capacitat de la via, per exemple, el passeig de la zona franca. Per tant, com a novetat, ja que s'ha reduït els carrils de circulació i, per tant, en aquest punt, com a novetat respecte a altres anys, cobrirem també tota la zona del passeig de la zona franca. Tranquil. Sí, no passa res? Pots evitar l'estrès? Perdona. Respecte, hi ha un tema que preocupa sempre la ciutadania, que és la seguretat. Clar, no sé si ho podeu fer vosaltres també o Mossos, però sí que hi ha una feina de prevenció. Hi ha d'avançar-nos el que pugui passar, perquè hi ha gent que, després de 2 anys de sense turisme, també està esperant el moment. Això com es treballa? És a dir, de quina forma treballem aquesta prevenció en la seguretat? Nosaltres, en el conjunt dels cossos policials que tenim a la ciutat, en aquest cas Mossos d'Esquadra, com la Guàrdia Urbana de Barcelona, i en aquest cas també, com la Guàrdia Urbana de l'Hospitalet, es munta un dispositiu de seguretat. Un dispositiu de seguretat que està bàsicament centrat en dos espais concrets. Un, evidentment, és en tot l'entorn de la fira, i després amb agents de paisà, bàsicament, a tots els entorns dels hotels o de les zones on estan allotjades aquestes persones. També tindrem en compte un increment de la presència informada, diguéssim, els punts de màxima atracció turística de la ciutat, com podíem anomenar, per exemple, la Sagrada Família o tota la zona del Gòtic. I després, cada dia s'estableix una reunió de seguretat on s'avaluen totes les situacions que s'han pogut donar i on s'avaluen els llocs on s'han produït delictes i, per tant, per incrementar la vigilància i el control en aquesta zona. Aquesta és una gran activitat que té lloc un moment a l'any, n'hi ha altres puntuals també, però a més això s'ha de gestionar en paral·lel a les coses que passen al dia a dia de la ciutat, on la feina de mediació, la feina de prevenció també és molt important. Expliqueu-nos, ara mateix, mes de febrer, finals de febrer 2022, quins són els punts negres, els punts que esteu treballant, els punts que considereu que són prioritaris?
Doncs un dels eixos principals de l'organització, de la Guàrdia Urbana, és la proximitat, el territori, i aquí la Guàrdia Urbana està fent una tasca molt important a nivell de prevenció en diferents eixos d'actuació. Un seria l'espai públic, l'entorn. Tenim diversos espais que estem treballant, com és l'espai industrial, com és la plaça Osca, com són les Tres Xemeneies, en la que formem part com a òrgan de seguretat en la visió estratègica de reorganització, per un nou disseny, una nova dinamització de l'espai, i aquí estem fent aportacions des de la part de la seguretat i dins de la coparticipació ciutadana del procés participatiu. Independentment d'això, també estem fent tasques, estem desenvolupant una línia també d'actuació molt important, que és el tema de la violència masclista. S'està fent una feina de prevenció molt important a nivell de totes aquelles denúncies que no arriben pels canals oficials, i tenim coneixement de que possiblement aquesta xifra oculta, treballar aquesta xifra oculta, i estem treballant perquè estem descobrint nous casos i intentar prevenir aquesta xifra oculta de violència masclista. La Guàrdia Urbana ha fet aquí una feina molt important, s'està fent a terme una feina molt important de prevenció. També altres eixos també preventius, a part de la implementació en el territori, prevenció amb els comerç, contactes veïnals, també a nivell d'accidentabilitat i sinistres viaris, s'està implementant una nova estratègia mitjançant programes de protecció de dades massives, que és el Power BI, en el que s'analitzen dades a nivell macro, mitjançant la intel·ligència policial, Big Data i tal, i per tal de prevenció, de guanyar en prevenció, de guanyar en dades, d'avançar-nos als fenòmens socials que dinamitzen la ciutat. Nosaltres ens centrem sobretot en l'àmbit del comerç, i a l'àmbit del comerç un dels delictes o faltes que ha tingut sempre és el furt, el furt ràpid, que a nivell de ciutat potser durant hi havia turisme estava molt focalitzat el turisme, la cartera, però quan hi ha hagut moments de falta, per exemple, de turisme, s'ha focalitzat potser en l'àmbit del comerç. Això heu detectat que s'estigui reduint, estem en uns números habituals a nivell de ciutat, zones turístiques potser com sempre més conflictives, sobretot en l'àmbit del comerç, com està la situació? Sí que és cert que partint d'unes dades que durant el 2019 i 2020 han estat molt condicionades per la situació de pandèmia. El furt a la nostra ciutat està bàsicament orientat al turista, i evidentment el turista no ha hagut. I tota aquesta situació de pandèmia ha significat un descens molt significatiu de l'activitat delinqüencial. Ara, evidentment, ja estan d'alguna manera normalitzant o està en fase de normalització de la situació, i tenim un increment dels furts respecte a l'any passat. Però, evidentment, encara no hem arribat a les xifres que tenien abans de la pandèmia, és a dir, de parlar del 2018, 2017, encara estem bastant per sobre. Continua sent una preocupació molt important pels cossos policials la reincidència, és a dir, els furts comesos per persones d'una manera contínua, i per tant els nostres esforços estan bàsicament centrats en aquesta línia de treball, combatre la reincidència. I en la prevenció, perquè sempre la Guàrdia Urbana ens ha acostumat els últims anys també a editar fulletons o tríptics o fer-ho ja de forma digital per explicar a la gent quan és la millor hora per anar a depositar als bancs o com han de plantejar l'horari de tancament de les botigues. Això és una feina que també esteu fent. Sí, s'ha fet durant la campanya de Nadal, s'ha fet arribar a tots els comerços i als associacions de veïns una sèrie d'informació comercial i una informació de prevenció del delicte, avançar-nos, consells molt bàsics que sobretot derivat i adreçat a persones vulnerables, persones grans, entitats bancàries, com la forma d'agafar i treure la pensió, modelar aquests hàbits que poden generar situacions d'inseguretat, sobretot a col·lectius més vulnerables. En les últimes setmanes hem assistit a la ciutat que les persones conflictives que hi ha a tots els barris potser un dia agredeixen a una persona que està sentada a una terrassa perquè simplement o va begut o perquè ja és conflictiu de mena. I potser fa recança també a vegades allò de trucar i denunciar perquè aquesta mala imatge que darrere de la burocràcia, que allò tot ho allarga. Seguiu recomanant, òbviament, que la gent informi d'això, que n'informi i que si cal que denunciï. I per això també és necessari aquesta línia directa de comunicació a través dels eixos comercials per arribar a vosaltres, oi?
Sí, des del nostre punt de vista és bàsica aquesta comunicació. La comunicació no solament en el moment que s'estan produint els fets, que és molt important trucar al 112 i requerir una actuació policial immediata, sinó també el tenir diguéssim, una informació prèvia de que aquesta situació s'està produint, per tal d'avançar-nos, si està present al lloc i tractar d'evitar aquesta situació. Sense aquest contacte amb les associacions comerciants no ens permet avançar-nos. Per tant, per nosaltres és bàsica aquesta comunicació i estem sempre a que ens aportin aquesta informació per poder treballar una certa antelació. Doncs res més, moltes gràcies als dos i molt bon dia. Moltes gràcies per la invitació. Gràcies per tot.